Portem una setmana amb més de 50 episodis d'incendis que han consternat els nostres pobles i ciutats i també el nostre país. És important la prevenció de la gestió en la gestió forestal òptima i deguda. I també és important poder reaccionar amb aquests episodis d'incendi que deriven d'aquesta emergència climàtica que acaba imperant el nostre dia a dia actualment. Per això, avui, des de l'Associació Catalana de Municipis, també amb proposta de resolució aprovada pel Comitè Executiu de l'ACM, volem expressar la nostra màxima complicitat, la nostra màxima suport i solidaritat amb els pobles i ciutats, amb els alcaldes i alcaldesses electes locals, també amb tots els cossos de bombers voluntaris, dels ADFs, dels pagesos i dels propis voluntaris, ciutadans i ciutadanes que ajuden amb cadascun d'aquests episodis d'incendis a minimitzar el seu impacte després de la consternació que representa i de les conseqüències que representa un incendi d'aquestes característiques. Per això, des de l'ACM ens fiquem a disposició per a que aquesta defensa també de la gestió proactiva del món rural, de l'acció proactiva de la gestió forestal, acabi sent una acció pública amb prioritat, amb preeminència, per evitar aquest greu efecte de l'emergència climàtica que ens impera malauradament.